Cocentaina, dijous 19 d'abril de 1520. Són les 9 del matí i ja es nota l'arribada de la primavera. Un sol radiant trau els colors a les fruites i verdures escampades al mercat, que es celebra cada dijous entre el Palau i el Raval. Però el bullici de la gent al mercat quasi no s'escolta en la capella de Sant Antoni, dins del palau. Mossèn Onofre Satorre celebra la missa en memòria de l'àvia del comte de Cocentaina. Una celebració íntima a la que assisteix el fill del comte, en Guillem Roig de Corella, un home anomenat Constantí Fajardo, un xiquet i personal del servei. Mossèn Onofre, acabada la comunió, eleva una pregària a la reina del cel i, com se la sap de memòria, alça la mirada cap a la icona de la Verge Maria que presideix l'altar. La imatge està coberta d'un vel de seda i fil, fortament amarrat per tots els costats. El capellà veu una cosa singular al rostre que s'entreveu sota la tela i calla l'oració un instant, intrigat. Sembla una mena de suor, però finalment acaba la missa i deixa que els fidels se'n vagin, excepte Fajardo i el xiquet. Sense dir una paraula, el mossèn trau de l'altar el quadre de la Verge i, davant la sorpresa dels dos, esgarra el vel. Allí està l'estrany suor. Toca una gota baix de l'ull esquerre i se li queda al dit. L'expressió de la Verge ha canviat. Es veu esmortida. Llavors, feu cridar el fill del comte. Els servents del palau, intrigats, s'assomaven per saber què feien i prompte s'escampà pel mercat la notícia que alguna cosa havia passat a la capella de Sant Antoni. Més de 500 persones es congregaven al pati d'armes, a més del vicari de Santa Maria, el justícia, els jurats, oficials i cavallers. Però les autoritats es mostraren cauteloses i feren jurar els testimonis, davant de l'altar, que la capella havia estat tancada fins l'hora de la missa. Mentrestant, la raó del fet traspassava les muralles de Cocentaina.
i la gent tornava dels camps atordida per aquella notícia. El vicari de Santa Maria feu cridar dos mestres per examinar els avaloris que adornaven la icona. A més, tragueren el quadre al sot i fins i tot el desmuntaren per comprovar la fusta de darrere, per si hi havia algun tipus de mel o substància que donara eixa suor. Al pati del Palau i a la plaça on estem ara, la gent esperava el veredicte dels experts, uns resant i altres mirant-se, intentant interpretar aquell fet. En acabar l'examen, els mestres van concloure, públicament, en veu alta, que la suor estava sols al rostre de la Verge i que era sang. A l'interior de la capella de Sant Antoni, el vicari va contemplar la mirada de tendre soledat de qui seria la nostra Mare, i tocar algunes llàgrimes del rostre i atacat per a sempre. Tenia 27 gotes de sang quasi eixutes, 27 motius per a l'alegria i l'esperança, 27 llums que guiarien al nostre poble. Al pati del Palau i a la plaça s'escoltava el poble de Cocentaina meravellat que repetia: «Miracles! Miracles!».